82 obres del Museu d'Art Contemporani de Barcelona, el MACBA, han viatjat fins a Figueres. S'exposen fins al 26 de juliol al Museu de l'Empordà. És la primera vegada que una part important d'obres del MACBA surt de gira per acostar l'art contemporani als ciutadans de fora de Barcelona. Les obres són d'una trentena d'artistes com Joan Brossa, Raimon Camproví, Sílvia Govern, Pere Portavella o Jaume Xifra. Són treballs de la segona meitat del segle XX. Més enllà de l'objecte, és organitzada i produïda pel Departament de Cultura i Mitjans de Comunicació de la Generalitat. Inclou pintura, escultura, instal·lacions, obra gràfica, fotografia i pel·lícules. El retrat d'una època, els 60 i els 70, una època marcada per canvis polítics, socials i culturals.